Vinga, Cris, hem de dar menjar en les mamàs i en els gorrinets petits. Necessiten pienso, a les dues gavetes. Luna, lleva't d'enmig que mos faràs caure. Quins són els siguientes, mamà? Hem de dar menjar tot el passillo. El papà ja tenia muntat-lo de ganaderia, ja tenia porcs i ovelles. Entonces, hoy havia que abandonar-ho i anar a treballar fora de casa o continuar. I vàrem decidir pues, que continuaria. Jo estic amb el meu home aquí, que ell és el que m'ajuda, i el meu germà pues, també la cosa de sembrar i recollir, i farratge i cosetxar, tot això també ho fa ell. Som diversos aquí a treballar, digue'm. Jo me n'encarrec de dar menjar a tots els animals i de cuidar-me dels animals i el meu home pues, s'encarrega més de fer l'esforç físic, digue'm. Neteja els animals, és ell el que, per exemple, dona les rules a les ovelles en el tractor, que tot això vol esforç físic. Ens aixequem a les 6:30 cada dia. Venim aquí, dam de menjar, i més ara en l'estiu que fa calor. D'ovelles no en tenim d'espècie autòctona, de cabra tampoc. L'únic que tinc són 2 truges negres de cria, que encara no han criat, doncs haurem d'esperar a veure si són bones o no són bones, que sí que són autòctones. L'única diferència que té que el porc autòcton té més xuea. Nosaltres tenim els verros, els mascles dels porcs, i després tenim les truges. Feim la monta i la truja tarda 3 mesos i 21 dies en criar. La mare els té que poder pujar, diguem, per fer un gorrí que faci uns 200 quilos per matança, perquè si no, el carnisser diu que no és bo, no té xuer suficient per fer sobrassada. Tenim uns 200 porcs entre petits, mares, pares i els grossos d'engorde. Nosaltres els dam el menjar que cosetxam i garrova triturada i llavors feim farina d'ordi. Si els das els piensos seria tot industrial com tot el que ve de fora. Doncs això és el que nosaltres no volem. Optam més per qualitat. 7 finques crec que sembram de vecins. I nosaltres ens en cuidam, els allauram i no ens diuen res ni ens demanen res. Ells estan super satisfets perquè nosaltres els hi cuidem la terra en si. Criadors de porcs d'Alcilla d'Eivissa així a lo grande som 3. Jo, en Toni, que està a Sant Carlos, i en Vicent Bufí, que està a Puigdemvalls. Pots créixer tot el que tu vulguis. El problema no està en ampliar-la, el problema està en buscar uns carnissers que sàpiguen fer matança. Que d'Alcilla d'Eivissa n'hi ha, però són pocs. Tu tens una feina per viure, i al camp també hi pots viure. Jo entenc que treballen en el jutjat, entenc que treballen a una empresa de barcos i tot té el seu, perquè estan molt més estressades elles en la seva feina que jo aquí a casa treballant amb els animals. Ja l'altre pot? Toma. Jo de moment vull que estudiï, després ja ho veurem. Il·lusió en té, però si pot optar a una altra feina, per què no? El dia que me van cridar per dir-m'ho no m'ho esperava, la veritat. I em vaig quedar així un poc... Vale, estic contenta. Fins que ho vaig recapitular una mica i vaig pensar, m'acaba de dir que m'han dat un premi? Un premi que jo no sabia ni que existia? Perquè